l'Autoritat del Transport Metropolità aposta per una mobilitat sostenible i saludable. Ambientalment sostenible, ja que un dels reptes d'aquest segle és mitigar els impactes del canvi climàtic i cuidar del nostre planeta. I per això hem de canviar i millorar accions del nostre dia a dia. Apostar per un transport públic de qualitat i potenciar els modes de mobilitat actius com la bicicleta i el mode a peu, en contrapartida a l'ús del vehicle privat, millorarà la qualitat de l'aire i reduirà les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Sant Feliu, amb el soterrament de les vies del tren, té una gran oportunitat per impulsar la mobilitat sostenible i potenciar la xarxa de transport públic amb la futura prolongació del tramvia per la ciutat. Aquesta prolongació del tramvia preveu dues noves estacions, la primera al costat de la futura estació de Rodalies i l'altra entre els barris de la Salut i Can Maginàs. L'ATM realitzarà uns estudis previs per dur a terme aquesta actuació en paral·lel i de forma coherent amb la modificació del planejament urbanístic, fruit del concurs internacional d'urbanització sobre la zona alliberada per les vies ferroviàries. Una vegada enllestit, se'n redactarà el projecte constructiu que, un cop finalitzat, permetrà licitar les obres que s'iniciaran després del soterrament de les vies realitzat per la DIF.